Hola a tots. Avui em perdonareu que estic una mica fònica, m'he posat aquí això, el mocador per veure si se'm passa una miqueta. Avui us vull presentar, com ja us vaig dir, un poemari meu, un dels meus poemaris. Tinc 5, 2 en castellà, 3 en català, que són aquests. Xerrant poesia amiga, que és el primer que vaig publicar i el que us presentaré avui. Després tinc aquest, un cafè en retaguardia, que és en castellà, que us ho presentaré un altre dia. Després aquest, una recopilació que vaig fer de poemes més romàntics, d'amores i almes. Després vaig publicar La incertesa de l'encert, aquesta incertesa que tenim sempre de fer-ho bé, que és aquest aquí. I l'últim que vaig publicar, que vaig titular-lo Sant Jordi, perquè el vaig publicar l'any passat per Sant Jordi, que és aquest aquí. Però avui, tal com us deia, us llegiré un parell de poesies del meu primer poemari, Xerrant poesia amiga. Aquesta foto la vaig fer jo, amb un raconet de Catalunya que m'agrada moltíssim. I es diuen... Ara he perdut les dos que volia fer, un segon. Bé, una es diu Avui vull volar i l'altra és L'Ofos Lesbia. I la primera, que és Avui vull volar, diu així: avui no vull ser jo, vull ser un ocell, prendre el vol. Vull buidar el cap i volar, veure el món passar. No vull pensar, només vull gaudir, allò que pugui descobrir, estendre les ales i planejar, deixar-me pel corrent portar. Sentiré el vent passar, pujant, baixant, voltes i esquivar. Vull volar a un altre lloc i mirar el que passa pel meu voltant sense participar. Avui vull fer una altra cosa, vull conspirar. Vull observar els demés passar, vull fer plans, sentir la brisa al meu costat. Vull aixecar els ulls i veure el món somiat. Espero que us hagi agradat. I aquest, que es diu L'Ofos Lesbia, diu així: petons de pecat que causen malestar, petons mal mirats, demostracions de llibertat, de saber estar, de voler provar, petons de llavis de la mateixa entitat, llavis escollits per mi, dolçor de formes iguals, de sensacions, de gustos, d'amor, d'igualtat, petons amb vestits escollits, faldilles, pantalons, calcetes, calçotets, mans escollides, llavis tendres, claustre d'expressions, presó de sensacions, petons, que bons. Doncs espero que us hagi agradat aquests dos que us he llegit. Aquí n'hi ha un munt més, són 100, us ho dic perquè me'n recordo, ja fa temps que està. Són exactament 118 poemes que hi ha en aquest meu primer poemari. I el proper dia us llegiré un parell més d'un dels altres, del de castellà, que és el segon que vaig fer, un cafè en retaguardia, que aquesta portada li té molt de carinyo perquè és una pintura de la meva amiga la Judit Angolés, que amb tot de carinyo m'ho va deixar, com altres coses que ja aniran sortint d'altres llibres. I bueno, fins un altre dia. Espero que ens tornem a veure. Cuideu-vos i quedeu-vos a casa. Fins ara, xau.